Bona gent jove maca. You know, I've never felt like this before. This feeling's like so real. Què tal estem? Avui estem al segon capítol ja. I què tal, Esther, com estàs? Estic bé, però estic una mica rara. Per què? Què et passa? Perquè sento, no sé, te'n recordes com vam anar a l'estiu a Galícia, que sentia que faltava com una presència amb nosaltres? Ostres, sí. Pues em sento com una mica igual, sento que hi ha algú més aquí. És que avui sí que hi ha algú més. Ah, sí? Sí. Qui hi ha? No l'has vist? La Farners. Hola, hola noies! Moltíssimes gràcies per convidar-me. Home, tu tu. de venir. Clar que sí. I tu com estàs? Bé, la veritat, bastant cansada per això de Cuesta de Enero, sabeu? Però prou bé, la veritat, anem superant-ho. Has començat ja les classes? No, de fet estem ara amb exàmens finals i d'aquí 2 setmanes és el cumple, així que una mica Ué. contenta, la veritat. Quin dia és el teu cumple? El 5 de febrer. El 5 de febrer ets aquari. Aquari, sí, i ben orgullosa, eh? Ah, perquè sóc aquari de febrer. Vosaltres de quin dia sou? Jo sóc del 3 d'agost. Jo de setembre. De què? Quin? Virgo. Ah, I ella és Leo. clar. No ho sé, a mi m'agrada l'horòscop, però tampoc no és que sigui com... T'agrada? Sí, a mi m'encanta, però Sí? m'agraden molt les característiques. O sigui, Aviam. jo setmanalment no me'l miro, perquè que em prediguin la setmana, com que no. Però a mi m'encanta tot el que és característiques, i no, a veure, no t'has de basar en això, però sí que et pots guiar una mica, rotllo. Les persones al final s'assemblen una mica entre totes, eh? Jo no Clar. sé si, o sigui, no sé si es pot creure o no, però jo no hi deixaré de creure. Hi ha una mica que sí que dic, pot ser veritat. La Aquí crec que també som molt fans d'aquestes coses. Sí, jo Sí. estic una mica també loca. Ah. Tinc les cartes del tarot. Sí? I les Sí. saps tirar? Una mica. La meva millor amiga sí que en sap molt més. Sí, a mi m'encanta que me les tirin. Pues un dia si vols te les tiro. Vinga. M'hauria de tornar a posar una mica al feed, perquè Vale. quan me les van regalar sí que estava més, però ara ja... No, però bueno, a la Júlia li vaig tirar. És veritat. I uns que quants a van la anar bé classe. o no? Jo crec que sí. Sí, no? Va funcionar És que a mi me bé. les van tirar i bastant heavy, eh? Sí? Sí. O sigui, me les van tirar l'any passat, rotllo, a principis d'any, cap al març, així, perquè van fer com una festa a Someva del Clímax, que feien com... Sí. Crec que era la segona vegada que feien com en directe Clímax. Llavors hi havia una noia tarotista allà que tirava les cartes abans de que començés el programa i jo volia que me les tirés. Total, que vaig anar cap allà, em va dir... bueno, em va treure les cartes, i llavors va... I jo en aquell moment tenia un crush, d'acord? Que havia sigut com un amor d'inici d'any, o sigui, ara ja fa un any més o menys just d'aquell amor... no, era una expectativa d'amor, o sigui, era un amor idealitzat que no va ser res, o sigui, va ser tipus de hola i adeu, o sigui, no... No va passar No res. va passar res, Vale. van ser les meves fantasies. I llavors, doncs, clar, jo esperava que tornés, perquè aquesta persona se n'anava fora, en plan, als Estats Units, i tornava cap al maig. I jo, clar, pensant, maig. Llavors, doncs, li vaig dir, necessito saber sobre l'amor, i sobre si el conec, no el conec, i clar, em va dir que just que el coneixia poc, o sigui, que havia sigut que potser ens havíem vist algun cop, però no havia anat res més, i que cap a mitjans d'any és maig-juny, Sí. que podria passar alguna cosa. I que em va dir que era molt possible que a l'estiu estigués amb algú. Llavors, clar, jo vaig pensar, hòstia, al maig, bueno, tot coincidia. Bueno, pues, jo pensava que era per aquesta persona i realment hi havia una altra persona que no m'havia donat compte, però també complia amb aquestes característiques i ara estic sortint amb ell. O sigui, No, van uau. coincidir les cartes. En No sé, sèrio? jo no sé si m'ho van endivinar o no m'ho van endivinar, no sé si són molt generals o si són molt concretes, però a mi me la van clavar, però d'una manera heavy, perquè les cartes deien que era possible que ens coneixéssim, però que no ens havíem com trobat com a tal. I clar, Sí. amb el de gener, pues sí que ens havíem trobat i massa que ens havíem trobat. I llavors, doncs, clar, era com... No acaba d'encaixar en aquesta característica. En canvi, amb el que estic sortint, doncs, encaixava, perquè ens havíem conegut, ens seguíem a Instagram i tal, però no havíem coincidit mai en persona ni havíem parlat com a tal o com a cita. I, pues, era ell. Només que jo en aquell moment no ho havia pillat. Que I quan ho vas pillar? En plan, quan et vas donar compte d'això? Quan a l'abril, perquè a l'abril ens vam conèixer en persona, com que vam
o sigui, ens vam trobar 2 vegades en persona i després com que estàvem parlant més i semblava que anava com en sèrio i anava en sèrio. Llavors, doncs, aquí va ser on ho vaig veure. Que maco. Sí, la veritat és que sí. Que guai. Així que No. si es tires les cartes, a lo millor... Bueno, jo no sé si ho faig tant, Però mira, sincerament m'has donat una mica de confiança perquè a mi, la meva mare, fa poc va anar també amb una tarotista i va preguntar per mi sobre... no t'he explicat tot això? No. Va preguntar sobre si trobaria l'amor d'aquí poc, perquè jo estic en plan... I em va dir la noia que actualment havia de passar per molta gent, en plan, que havia de tenir com 3 amors que m'ensenyessin a viure i finalment trobaria algú. Saps? Vull dir que hauria d'estar amb algú que me fes mal per jo prendre per la persona ideal. La teoria que hi ha dels 3 amors. Sí. No Però sé. tu ja has tingut algun amor abans? Jo no he Perquè llavors sortit mai pots amb anar algú real. Clar, però has Vull tingut dir, líos i tal. Clar, jo crec que puc comptar-ne ara mateix 2. Sí. Com és la teoria aquesta dels 3 amors? Ja, diuen això de que hi ha com el teu primer amor amb el que t'anava, o sigui, boja i tal, que, a veure, jo crec que un amor pot ser els 3, però vull dir que has de passar com les diferents fases. Clar. Llavors, és a la primera que t'enamores bojament. Després hi ha el que et trenca el cor, o sigui, que et destrossa per complet. Llavors, a veure, té sentit, perquè clar, si et destrossa, com que t'has de reconstruir un altre cop i tal, llavors fas un creixement Clar, sí. personal. És molt important que et trenquin el Llavors, cor. clar, el tercer, com que tu ja estàs sanada, doncs llavors és un amor molt més sa. I diuen probablement que és pues, l'amor en plan, Amb el que l'amor més estaràs. sa, l'amor doncs, que si el cuides i tal pot durar tot el que tu vulguis. Sí. Llavors, doncs, això és la teoria. A lo millor vas cap al tercer. No ho sé. Jo crec que estàs anant cap al tercer, no? No ho sé. Després la meva millor amiga, que va en el capítol 5, va tirar-me les cartes així ràpid i li vaig preguntar qui serà el meu pròxim nòvio? Que bueno, pròxim nòvio no l'he tingut a la meva vida, però bueno, el meu futur ligue. I va dir que era una persona que ja havia estat a la meva vida i que no havíem acabat com de tenir mai res sèrio. I va passar. I clar, jo ara mateix estic coneixent una persona del meu passat. No sé si saps ara mateix qui és. Sí. En plan, vam quedar fa poc, em va demanar perdó tal, i ens estem tornant a parlar. Però jo no sé si és aquesta persona, perquè en veritat em va tirar les cartes i després, al cap d'una setmana, em vaig trobar a un futur passat ligue, saps qui dic? Tal, i després, ara estic coneixent una altra persona del meu passat. Potser també tinc un problema amb la gent del passat. Qui sap? No ho sabem. O poder el tarot tenia raó. Sobre la marxa ja anirem veient, no? S'ha d'anar fluint, Exacte. jo crec, en aquesta vida. Sí. Tu ets de fluir o d'organitzar? Jo soc de o sigui, jo crec que sóc una mala organitzadora. Llavors he de fluir per remei. O sigui, no em queda altra. Perquè sí que m'estresso molt. O sigui, jo m'estresso molt pel futur. Llavors, doncs, jo crec que m'aniria molt millor ser organitzada, però la vida, el dia a dia no em surt bé ser organitzada, perquè tu no saps quan... O sigui, a part que els horaris de la universitat ja de per si són una mica caòtics, que si un dia hi vas, l'altre no, ara 3 hores, ara 1 hora pel matí, ara fa seminari, no sé què. Després, amb les meves amigues també és molt difícil quedar, i també el fet de tenir nòvio, doncs, també vaig bastant a casa seva, llavors baixo, que si un dia dormo a casa, un altre dia dormo a casa seva, llavors és com que no puc organitzar-me res, perquè si no ho trencaria. O sigui, és allò de que t'organitzes i dius, bueno, és que ara ho he de tornar a modificar, llavors no em val la pena. Això és veritat. Vas fent com pots. Exacte. Estava fent. Sí, jo crec que és una mica més com tu, això, no? De fluir? Sí. Jo crec Sí, que no és veritat. organitzes tant, tu. Bueno, et pensis. Bueno. Bé, és veritat que aquest any he influït molt, sí. Però ja ho vaig dir. En el primer capítol, més o menys. Sí, pot ser. Molt bé, no? Doncs jo sí que sóc organitzada, massa i tot. Sí, Sí, tu ets molt... Jo sóc una loca de l'agenda que escriu les seves... Tu tens agenda? jo O te la compres tinc i... el calendar i ja està. Ah, per És que internet. Sí, o sigui... Però no té gràcia. És l'aplicació. És Se que... perd la diversió. No, però el bo és que t'envia notificacions. Llavors tu t'ho apuntes, t'oblides, Bueno, clar. llavors no has d'anar a buscar la llibreta, perquè sempre me la deixava a casa. O sigui, jo l'agenda a l'ESO molt bé, i a primària també molt bé, però arriba a la universitat que has de portar el portàtil, no sé què, Sí. llavors no t'hi cap l'agenda, i la deixes a casa. A mi sí que m'hi cap. Sí, bueno, Bueno, vaig amb un bolso patat. vas amb bolso. Jo em vaig amb motxilla, però una motxilla... Ai, vaig veure el teu compartida. TikTok. Sí. Jo també el vaig veure. Com aneu? Tu, Júlia, amb què vas? Jo amb bolso, Amb bolso. també.
Sí. Jo no puc, no m'hi cap, no m'hi caben les coses. Però tampoc no he trobat un bolso guai. Vosaltres quin porteu, tipus d'aquests amb cremallera i tal, o no? És que jo Sí. canvio, Ah, vas canviar. Bueno, les dos Sí. canviem. Depèn del dia. Si porto més coses, agafo un, si no porto... Jo te recomano el de Launchcamp. Ja, tothom recomana aquest. Tia, va bé. t'ho juro que sí. Vull dir, jo me'l vaig comprar, mira, per comprar... Ja tenia altres, però aquest és el que em va millor, jo crec. Bueno, ara porto el nou, que m'han comprat pel meu cumple, però... És que no sé si m'agrada o no m'agrada, perquè, clar, el fet que sigui tot llis i té una cremallera, sembla un sac. O sigui, sembla un Porta sac. una mini butxaqueta. Ja, a dins sí. I si no pots posar-te necessers, així. Ja, no sé. És que, però de fora, com que si el carregues molt i s'infla, és com que portes una pilota aquí, molt gran, Bueno, amb clar, nanses. a veure, què te poses dintre? Però són coses llises per anar a la uni. No, però ja el necesser de per si s'infla una mica, perquè a vegades porto un necesser de maquillatge, després Sí. la cantimplora. Llavors després, clar, portes coses llises, però van fent bulto com... O sigui, si portes l'ordinador, una carpeta, després portes com una llibreta petita, llavors és com que fan un bulto com de piràmide. Portes llibreto? Sí. O sigui, t'apuntes a l'ordinador les coses i apuntes a classe amb llibreto. No. O I sigui... per què portes una llibreta? Porto llibreta perquè a vegades m'agòbio molt quan he de fer punts molt ràpid. M'agòbio molt i necessito fer-ho primer molt en brut, Ah, llavors vale. començo a escriure i després ho torno a passar. Vale, perquè vale. si no és un desastre. Així t'ho perdono a mitges. Molt bé. I tu ets d'un poblet de Barcelona, o no és poblet Barcelona? Sí, bueno, està dins de l'àrea metropolitana, però no és de Barcelona com a tal. O sigui, Nosaltres no som de Barcelona, però nosaltres... No, ben fet feu. Funció de la gran ciutat. No. No, o sigui, és l'àrea metropolitana, clar, hi ha Barcelona, no sé què, el barcelonès, i després hi ha el Baix Llobregat, que són Molins de Rei. No sé si Cornellà també entra a l'àrea metropolitana, però el cas és que la Palma és com el poble més petit. Som uns 3.000 habitants i doncs soc d'allà. Ah, o sigui, ets de poblet. Sí, o I què sigui, tal? és com un bolet del Baix Llobregat, que el Baix Llobregat és de les pitjors comarques de Catalunya, em sap greu, encara que hi ha molt bons artistes, com la Rosalia, però... És veritat. És que és Canilàndia, vull dir. Jo crec que a tot arreu, avui en dia. Sí? El meu poble és molt dur. Però vosaltres on Sí. sou? Jo sóc de Palafrugell, de la Que Costa guai, Brava. de la Costa Brava. M'encanta. Sí. I jo sóc d'anglès. Ni idea, em queda igual. Soc d'anglès, però quan s'estigui gravant això seré d'Aigua Viva, que és un poblet d'aquí al costat de sí? 200 habitants. Jo crec que és més considerat una urbanització. Però ja sí, saps on està Olot? Sí. Vale, pues por ahí, Ets allà? Ah. més o menys. Vale. Podríem considerar-ho. I les dues heu acabat a Girona. Sí. Però veniu cada dia del poble? O No, no. esteu Jo sí. vivint a Girona? Jo visc amb la meva àvia a Girona i ella sí que ve cada dia. Ostres, però quanta estona tens? Mitja hora. Ah, bueno, llavors no és tant. No, i ara quan vés aquí tindré 5 minuts. Està bé. Clar, Home, hi ha és molta una altra diferència. cosa. I la gasolina està cara. Molt cara. És molt dur, eh? Mira, actualment estic treballant els caps de setmana a Platja d'Aro i el que estic gastant a gasolina és increïble. Vull dir, cada dia haig de posar gasolina. No sé si és que condueixo malament. Clar, però, si vens, com es deia el poble? Anglès. Clar, no, d'anglès. cada setmana haig de posar gasolina. Si vinc cada dia a classe, Cada dia, sí. poso gasolina sí o sí Jo cada també. setmana. Jo cada setmana em gasto 20 euros per anar Tu vas a la uni. cotxe? Sí, vaig amb cotxe a la uni, perquè a mi En el sèrio? problema... Sí, perquè si vull anar... Perquè jo vaig a la UAB. Si he d'anar amb transport públic he de fer una ela interior inútil, que bàsicament és de la Palma fins a Barcelona, i de Barcelona agafes el ferro fins a la UB. Ah, vale, que això està allà a Sabadell. Exacte, està més o menys per Cerdanyola. Sí. Llavors és una hora 30, hora 40. Depèn de la combinació de busos i tal. En canvi, si agafo el cotxe són 20 minuts. Llavors, clar, prefereixo cotxe. Però, clar, la benzina és el que em tira enrere. Llavors he de valorar. Has de valorar entre què prefereixes, guanyar temps o guanyar diners. Llavors, Mira. si vols estalviar diners, És una cosa perds el temps. que a l'estiu del 2024 vaig aprendre molt. Perquè, clar, a l'estiu jo treballo més que ara, per tant, guanyo més diners, per tant, la gasolina no em resulta tan cara perquè, en el fons, tinc un... Com es diu? Tinc El balanç. El balanç. En plan, tinc més diners. Ara no. Per tant, prefereixo no agafar tant el cotxe que quan tinc l'estiu que puc estar més... M'estic Sí, explicant? és Vale. el balanç, bàsicament, el que Sí. entra i el que surt. O sigui, Vale. com que t'entra més diners, pots gastar més. Exacte. Pots permetre tu. Però vaig començar a dir, què prefereixo?
perdre diners o perdre temps? Clar, aquesta... Al final, els diners són temps, o sigui... Clar. Tu estàs pagant el temps. Clar. Però clar, jo què prefereixo? Tornar a les 12 de la nit d'un lloc que sé que hi haurà menys gent, aniré més ràpid, serà menys temps, però gastaré més. No sé si m'estic explicant. En diners, t'has explicat molt bé, sí. Bueno, és igual, que actualment crec que prefereixo perdre diners que temps, però en el fons costen molt els diners, són tan cars els diners. Són molt cars. I és això, o sigui, com que al final els diners també són temps, com que has de valorar. O sigui, jo he guanyat aquests diners amb tants temps, no? O sigui, si alhora has guanyat tant, no? I després et gastes 20 euros a la setmana, dius, però quant temps m'estalvio? Saps? Sí. Tens Imagine? Sí. Vale, que baix diu, compres de no sé què, compres de gener, i et diu quants és... Sí. És el Jo no ho miro, meu... això. Uah, tia, és que em surt, no puc parar de mirar-ho. Però has de lliscar molt cap a baix, Per què et Què surt? dius? No. perquè és que jo tinc carpetes i ets de baixar sí o sí. Bueno, però a mi em surt igual, I no tinc carpetes. Que està a dalt, el que tens tu i a baix, en petit allà. Exacte. Compres. Però jo ho he de baixar, si no, no surt. Llavors, surt. com que no es carrega... Perquè triga en carregar-se, o sóc jo, que a mi em va malament. Sí, perquè quan tu triga entres, o sigui, l'import que tens a la caixa encara. Però si vols veure, jo què sé, aquelles coses que promocions o et conviden, concerts, a mi em triga molt, en carregar aquella pàgina. Llavors, no sé. No m'he mirat gaire, la veritat, això. No, jo només miro les carpetes, perquè jo tinc dividit, o sigui, jo no tinc tots els diners en el banc, ho tinc en carpetes, saps les carpetes de l'Imagine? Sí. Doncs jo tinc tot allà, en plan, gasolina, tinc l'apartat del podcast, tinc l'apartat de fer viatges i tinc un altre apartat de l'Spotify. I pots pots treure els diners del teu compte principal. O sigui, jo quan vaig a pagar un lloc, podent en una carpeta tinc 1.000 euros, però si no tinc allà, a la compta normal, res, no m'ho traurà. Ah, d'acord. I, per exemple, a Spotify tinc cada mes del que guanyo, me trec una part i així sí que durant un any no m'haig de preocupar perquè ja tinc allà aquells diners. Però llavors, a la carpeta de Spotify, o sigui, tens com un codi de compte per poder posar... No, després quan me volen treure els diners, els trec. Exacte. Sí. Vale. Quin lío, de veritat. No, és superorganitzat. Sí? Sí. Bueno, com a persona organitzada... Sí, és que t'anava a dir tota la tercia. A mi, jo crec que no, No podria. És el millor, t'ho juro que no perds tants de diners. Vale. Però després, no ho sé. jo vull aprendre a... Tinc una carpeta que es diu Extra, que tinc uns tants diners, que són per quan em quedo sense diners, doncs vull treure, exacte, cada mes, per exemple, 100 euros i dir, haig de moure'm aquest mes amb 100 euros, perquè jo sóc una puta loca amb gastar. Jo també soc molt consumista. Uala! Però des de que he començat a treballar... Bueno, ara no treballo, ja estic en modo estalvi, però molt. O sigui, és això de que deies de... Com que t'entren més diners, pots gastar més en gasolina. Jo ara estic gastant en gasolina, però estic plorant cada dia perquè no m'entren diners, o sigui, com a molt de les col·laboracions i no m'estic guanyant la vida ni de conya amb les col·laboracions. Llavors, clar, com que no estic treballant ni res, perquè me'n vaig d'Erasmus també i no puc treballar de res... Ah, te'n vas d'Erasmus? Sí, d'aquí unes 3 setmanes, en teoria, me'n vaig. El 24 de febrer comença el segon semestre allà, a Florència. Collons, sí, que guai. Llavors no puc treballar de res. I per on anàvem? Què és el que estàvem dient? M'he perdut, m'he quedat amb l'Erasmus, directe. No, què estàvem dient? Dels diners, de consumistes. Sí. Ah, sí, doncs ho porto fatal, perquè continuo consumint bastant. Que m'estic retenint, òbviament, però, vull dir, són coses que dius... Amb què gastes més? Jo gasto molt, a part d'en benzina, que és una cosa natural. O sigui, clar, perquè si fas servir el cotxe... És el que necessites. Lo dolent són les microcompres. O sigui, jo faig microcompres, perquè, clar... Què són microcompres? Doncs compres, jo què sé, el cafè i l'esnac del dia a dia. Jo és el que gasto. Clar, i dius, vulguis o no, ho acumules, i jo què sé, si 0,60 és el cafè cada dia de màquina, saps? Tal qual, aquí també. Tenim una màquina aquí dalt i cada dia. És cada dia, perquè és el cafè del matí. Però clar, 0,60 passa a ser quasi... Clar, sí, o sigui... 5 euros al dia, al mes, ai. No, a la setmana són 3 euros, més o menys. 3 per 4, 12 euros. Però clar, són 12 al mes que dius, aquí podria treure una samarreta, si no et gastessis el... Literal. Fa mal, la veritat. Clar, nosaltres ens agafem palitos i coses així, que ja costa €1. Clar, és que llavors vas sumant... Si cada dia et gastes uns 3 euros, perquè entre que t'agafes uns palitos o qualsevol cosa, o si se t'allarga molt el dia, t'agafes 2 snacks o 2 cafès. O si tens molta gula, és que ho veus allà davant i dius... Perquè són petits els packs, vull dir...
Ah, sí. S'acaba de superpetits. seguir. No val la pena. Necessito menjar. Llavors, aquestes són les microcompres que, quan tu ho sumes, veus... de fet, Imagine ja ho detecta com a groceries o alguna cosa així. Ho veus i ja et surt 50 euros, saps? I dius, m'he gastat És que és 50 duríssim, euros és en duríssim. coses de menjar. Però sí. O sigui, imagina't quan ens independitzem. Vull dir, Uau. la gent que... O sigui, jo penso en mons pares i és, no sé, els idolatro molt perquè dius, han pogut mantenir-me i, bueno, mantenir les meves germanes a sobre de mantenir una casa, mantenir, o sigui, menjar, llum, tot. És que és molt car tot, la veritat. Ho has de tenir molt controlat tot. Sí. Jo amb els antojos, quan m'independitzi... Ja. Uau. I que veuràs que els diners entren i surten com molt més grans. O sigui, Ja, això és veritat. a coses grans, perquè que si el lloguer no sé què... I és com aprendre, perquè ara mateix, almenys jo, com que visc a casa, pues no gasto en llum, en gas, totes aquestes coses que són essencials. Llavors, tots els diners van per mi. I em puc permetre, pues, això, la màquina i tot això. Però, clar, el dia que hagi de pagar una casa, lloguer, tal, com que se'n van molts diners. O sigui, entren i surten, i et quedes com amb molt menys. No sé, suposo que són problemes d'adults, ja. Sí, però ja som adultes. Ja. Tristament som adultes. Tens quasi 21. Jo no... Jo penso que en veritat som... Clar, portem 3 anys d'adultes. O sigui, quan faci 21 seran 3 anys d'adultes. Llavors és com que ets petita. Ets una adulta petita. Ets adulta petita. Exacte. M'encanta. És que ho vaig veure en un vídeo d'una noia que deia és que realment, o sigui, perquè ella feia 20 i diu, en veritat només soc 2 anys adulta. Perquè, clar, a partir dels 18. Jo considero que et fas més adulta als 20 i alguna cosa, en plan, comences tens 20. Als 18 és com que és com... Ets petita encara. Com es diu? És com que estàs debutant, no? Sí. Tipo, tens Sí. dret a ser petita encara. Als 18, estàs aprenent, t'estan formant. Jo crec que a partir dels 25 ja t'ho has de prendre en sèrio. No, 25 ja tens un problema. Els 25 Vol dir- dies. Sí, no, perquè clar, tu quan acabes, o sigui, així com objectivament, les carreres universitàries s'acaben amb 23-24 anys. Llavors et poses al mercat laboral i als 25 anys més o menys, doncs si va bé tot, hauries de començar com tenir feina i totes Estabilitat, aquestes ja. coses. No? No ho sé. Sempre pots acabar treballant en una cadena alimentària o alguna cosa. Bueno, com que tenim 20 anys, encara no... Encara ens No queden ens 5 hem de anys de marge. preocupar. Encara estem debutant encara. Estem debutant, exacte. Petites adultes. Sí, perquè tu quan acabis la carrera que estàs fent comunicació audiovisuals, tens pensat fer alguna més? Sí o sí he de fer un màster perquè no sé si m'ho demanen, però jo crec que la majoria de gent que acaba la carrera sempre fa un màster després de comunicació audiovisual. Llavors, clar, t'endinses cap a la branca que et vols especialitzar. I a mi m'agradaria també fer una mica de publicitat i tot no sé si és màrqueting o no, però tinc molt clar que vull fer alguna cosa com de publicitat, més com en el sector industrial de la indústria de cultura, una mica cap allà, perquè al final és una merda, però és el món que vivim, que és tan capitalista, doncs que tot és publicitat i tal, i és tot es treu més diners, i llavors doncs m'agradaria especialitzar-me en això, perquè com la banda cultural ja la tinc i tal, i llavors doncs saber una mica més com de finances o saber com es mouen els calés de publicitat i tal, que això és interessant, la veritat. Pues sí. Sí. Molt bé. Perquè tu, siguent influencer, t'hi consideres? És que no ho sé, o sigui, jo crec que, sí que m'hi considero pel fet que, vulguis o no, com que tinc un altaveu bastant potent, d'alguna manera o altra pots influenciar. És que no ho sé, al final hi ha molta gent que és Clar, és que és molt influencer, rotllo. Clar, es necessita aquesta paraula per poder definir el que ha sigut, que ara s'està definint un altre cop tot el moviment de creadors de continguts, perquè jo penso que realment la paraula que defineix és creadors de contingut, perquè és el que fas, el que passa és que la conseqüència és que influeixes, i per això són influencers. Llavors jo crec que al final tothom és influencer, sí que hi ha influencers de més escala, com més seguidors tinguis, l'engagement i tot això, que les nenes o el teu públic se senti influenciat, i després doncs, la gent que pues, té els seus seguidors i tal, que també, vulguis o no, influeix, perquè o sigui, jo ara reconec que, com que vulguis o no, és que 50.000 persones són moltes persones. Llavors, doncs, d'algú, a lo millor, que em tingui molt apreci o aquesta idealització de personatge que pugui sentir-se influenciat o influenciada amb el que jo pengi o amb el que jo digui.
Però jo crec que, no sé, o sigui, la meva mare és la meva primera influencer de tot. O sigui, la meva mare el que diu és com que si ella diu que està bé que escolli tal roba, em posaré aquella roba, perquè ho ha dit la meva mare. O sigui, perquè hi confio 120% en ella. Llavors, no sé, jo sí que em considero influencer, òbviament, perquè si no seria mentir. O sigui, si tens Clar. 10 seguidors, al final. I com vas començar en aquest món? I a penjar vídeos i així? Jo vaig començar fent vídeos a YouTube parlant sobre l'adopció. Llavors, com que era parlant sobre l'adopció, que ningú havia parlat com a tal, com a especialitzat, i des d'un enfoc com més sa, o sigui, més realista, almenys el meu punt de vista, i després segurament com molt dels punts de vista de totes les nenes que havien estat adoptades en aquest boom, que tenim famílies benestants dins del que cap i que el procés d'adopció ha sigut correcte, i després que era en català. Llavors, com que era en català i un tema que es parlava poc, doncs, vulguis o no, interessava bastant i va interessar molt doncs, per fer una contraportada de les notícies del Telenotícies. Llavors, a partir d'aquí, clar, vaig sortir al Telenotícies de TV3, em van veure bastanta gent i més endavant els matins, em sembla que va ser, també em van contactar que volien doncs, que anés a típica taula rodona a parlar una mica sobre l'adopció. Això quants anys tenies? Això era el 2018, em sembla. Hòstia per puta, tant, 14. tercer de l'ESO. Sí, 14, 15 anys. Que fort. Sí. Crec que de fet eren 15 anys recent fets, perquè em vaig obrir el canal de YouTube, si no m'equivoco, el 8 del 2018. O sigui, jo recordo que crec que era segon de l'ESO. Era segon de l'ESO quan em vaig obrir el canal. I després va ser això, que cap al març del 2018 em van contactar. I llavors, doncs, clar, a partir d'aquí he anat com escalonant i després vaig com obrir-me a altres continguts a part de l'adopció, perquè a mi el que m'agradava era fer vídeos. I clar, al final l'adopció és un contingut que penso que és limitat en certs temes, així com més per poder parlar, perquè després hi ha molts més temes així més com potser psicològics o de filar prim i després amb les personalitats de cada un que se li pot desenvolupar qualsevol trauma o qualsevol cosa com qualsevol altra persona que no hagi sigut adoptada. Vull dir, al final són com problemes o situacions que tothom es pot trobar. I llavors, doncs, clar, se'm quedava curt i jo volia continuar fent vídeos i vaig dir, bueno, doncs em llançaré i faré altres tipus de vídeos com qualsevol altra persona i prou bé que ha anat, no sé, a la gent li ha agradat. S'ha fet bé, no? Oh, i tant. Que de fet també és, al final, és que ho vaig veure en una entrevista, no me'n recordo com es diu, el protagonista de Lupin, o Lupin, la sèrie. Bueno, es queixava que al final ell, on anava a fer entrevistes, molts li deien, el felicitaven, no?, per reivindicar que era negre, perquè és negre. I ell va dir que realment, quan hi hagués inclusió i no hi hagués racisme, seria quan ja no hi haguessin de felicitar per reivindicar que és negre. Sí. Llavors, clar, això ho vaig pensar i vaig dir, hòstia, realment és veritat, perquè, o sigui, realment jo crec que fas molt més efecte si tu fas naturalment contingut que tothom fa, que no pas anar reivindicant que jo vaig ser adoptada, que tinc 3 xinesos, però puc ser igual de vosaltres. En canvi, que si jo ja ho aplico, o sigui, si jo interioritzo que sóc igual que tothom i puc fer vídeos igual que tothom i es poden sentir identificades nenes occidentals amb mi, doncs llavors si ho apliques i ho fas i passa, doncs ja jo crec que estàs fent com molt més activitat que no pas anar dient ei, no ho sé. Sí, estàs igual que tu. També. Llavors, doncs, aquesta és com la meva trajectòria de creadora, fins aquí. Molt bé. Hòstia, vas començar molt amb un boom directe, no? Sí. Bueno, al principi només em veien els meus pares i alguna amiga meva, però ja Vas està. tenir algun comentari? Amb els vídeos de l'adopció? En general, vull dir, has tingut algú que te fes dir, saps què? Da igual. No, la veritat és que ha sigut una trajectòria bastant lineal. És ara on rebo més hate, perquè com Sí? més gent arribes, malauradament més gent et critica. I la gent que em critica sempre són els mateixos comentaris. O sigui, jo crec que fins i tot preval més que tingui trets xinesos que no pas que parlin català, perquè en comptes de dir catalufa de mierda, viva Espanya i tots aquests comentaris que a tothom els hi diuen, de tothom que parla en català, a mi em diuen Xina no t'entiendo, pensava que era xino, o sigui, ja ho relacionen amb trets xinesos, saps? Sí. Llavors és com, bueno,
haters gonna hate, vull dir... La gente és muy mala. Sí, Sí. què farem? Però bé, més Molt bé. engagement. O sigui, al final l'algoritme d'Instagram no mira si són comentaris negatius o positius. Pues que bé que no t'hagi fet res, No, de moment no. que hagi sigut tot bastant recte. Aniol, has canviat alguna cosa? Bueno, ja veus. S'ha canviat el programa. Ah. Bueno, tenim a l'Aniol aquí també. Ué! Molt bé, Aniol. Bueno, estem molt posades, però li farem la pregunta de la convidada. M'havia oblidat que existia. Ah, ostres, no me'n Jo recordava. tampoc. Aquest any volem posar una pregunta que els hi fem a tots els convidats, ¿vale? És com cutre, però és graciosa, com li vulguis dir. Bueno, ja que ens diguem a què estem jugant, tu ara mateix imagina que la teva vida és un joc, ¿vale? D'acord? Com li diries actualment al joc de la teva vida? Buah, no ho sé. O com creus que, no sé... És que no ho sé. Seria ser l'estètica, o sigui, sabria com dissenyar la portada, Aviam. però no sabria, no sé com es diria el nom, l'hauria de Mostra'ns-la. trobar. Rotllo, la portada seria així, com 2000era, amb lletres de la Barbie, Sí? i com molt de tot que sí, o sigui, molt així It Girl, però a lo rosa, o sigui, a lo Barbie. A lo- I seria alguna cosa a lo- com de... com construeix la vida, saps? O sigui, com una missió per, jo què sé, aconseguir entrar a, no sé, a la ràdio o alguna cosa així, no? Llavors, pues, haver d'estudiar i tot, o sigui, com tot aquest camí Com un que Sims. s'ha de fer. No, seria més com... Saps les històries aquelles que es deia episode o alguna cosa així, que hi havia com... Eren històries que tu triaves la història, no? Ah, Llavors, sí. Ah, que anaves fent era opcions. ABC i després podies decidir una cosa més currada que això, però la base seria aquesta, segurament. Que Molt xulo. bé. M'agrada el que joc. xulo. Molt bé. Jo no sé com li dirà el joc de la meva vida. Jo tampoc no ho he pensat. Ja ho És que és direm. difícil, Clar. Perquè és com si resumissis, o sigui, com si li posessis títol a la teva vida. O sigui, ja em diràs tu quin títol li poses. Tens alguna frase que te defineixi bastant? Tens alguna que sempre t'ha com perseguit? Una frase, una paraula, un color que portes sempre com molt a dintre, que és molt Color familiar. vermell. Sí? Sí, el vermell és el meu preferit així com de sempre. Sí que a mi m'agrada per vestir o qualsevol, així, si he d'escollir, m'agrada molt el blau marí, però el blau, que al final són els colors del Barça, que hi farem, el vermell m'acompanya des de que era petita, perquè de fet el meu nom xinès és Pei Hong, que Hong és vermell. I Pei, o sigui, Pei Hong és com afortunada, saps? O sigui, és com aquest concepte com de persona afortunada. I llavors, doncs, sempre m'ha acompanyat el vermell. I és com el color de la sort, de la Xina, també, i tal. Llavors, doncs, per això el vermell és com que em defineix bastant, jo crec. Hi ha molta gent que em defineix amb el vermell. Que Sí? No sé, sí, és estrany. No te veig vermella. No em veus vermella. Et veig negre. Com que negre? T'ho juro. Negre. Negre. No sé per què. Hòstia, a mi em dóna molt mal rotllo, Les persones... O sigui, si una persona desprèn color negre... Bueno, però en plan, et veig... Per mi no desprèn color negre. Gràcies. Negre, jo la veig grisa, no sé. Grisa. Joder, anem empitjorant, Saps que no te veig res. Però si és molt alegre. Negre? Però no el veig un negre lleig, el veig un negre maco, un negre fort, un negre d'una persona potent. Ah, Com bueno. de formal. Ah, vale, a lo old plan- money, allò d'així Sí. com formal. Sí, no te veig en Vale, plan vale. negre, en plan oscura. Solucionant aquí No, l'argument. jo dic el que estava pensant és el meu tu. Vosaltres de quin color us veieu? De quin color ens veu? Jo tot veig color tardor, no sé per què, un verd. Oh, que lleig. Pensava que anaves a dir groc. Ah, el groc també entra. O Jo sigui, clar, sí, entra considero groga. O sigui, així com colors com de fusta. Saps la fusta càlida? Casetes de fusta, així, Sí. per dins, decorades, saps? Amb llums càlides i tal, aquelles llums. Pues així, no sé. Però també és que l'estació es defineix bastant, O sigui, tu encaixes bastant amb setembre. De veritat? Sí, com... Però jo sóc estiu. 1 de setembre.
Fa calor. Però ja Bueno, no és estiu. És com, final no és d'estiu. És l'estiu. del final, és trist. No és l'estiu És final. Sí, és com més tancat, ja és com cap a la... I és com, te pots posar la suadera. Que ja comences a voler posar-te la suadera, Sí. exacte. En canvi, tu, Júlia, ets Quin bastant, color? o sigui, sí, groga, com llum, blanc. no Rosa, m'has dit groc. Sí, és veritat. el rosa clar jo crec que També? defineix bastant, sí. Molt bé. Bueno, tu ets vermella, Farners, tu ets vermella. Ara soc entre Ara per negra i mi ets vermella. vermella. Ja està. Sí. És que també ets negra. Per res. No, anava a dir, o negre o blanc. Ja està, no canvio més. Jo veig més blanc que negre. No, era un color normal, saps? Bueno, un color com d'extrem, no? Sí. O blanc o negre. vull dir, Exacte. no hi ha... Jo soc extremista. Jo també. Molt bé. Cançó? Vale? Vale. Cançoneta. Tu la saps? Sí. Per mi la meva cançó ara mateix, que estic escoltant molt, no la coneixereu poder, no sé, es diu Aura i és de la Lady Gaga. És bastant antiga, però bueno, us la recomano que l'escolteu. Silenci. You've seen my face. La meva és Gemma Rosa, de Orslock. Ni idea. És molt xula. És així, en plan... Com... Gemma Rosa, la vida, na, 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 na. Molt xula. Rockera, així, pop rock. No. És en plan, és un youtuber. Ah, vale, és Ostres. molt d'aquestes cutres que es És fan. cutríssima, però m'encanta. Ah, Genial. Lo cutre a vegades és xulo. ens encanta. Pensava que la vas a posar una altra. En tinc moltes per posar, Ah, no vale, et preocupis. I tu creus que tens una cançó que no pares d'escoltar? Jo tinc dues ara mateix, perquè sempre tinc alguna així que porto com molt temps que encara no m'he desenganxat i una que de cop i volta et ve però se'n va, saps? Aquestes que la cremes. I la que estic cremant ara molt és la de I Love You, I'm Sorry, de la Grace Abrams. No sé si... Me sona? Sempre està, ara TikTok està... Bueno, TikTok, al moment que ho estem gravant això, clar, perquè vés a saber d'aquí a allà TikTok Ja. canviarà la música 4 Sí. cops com a mínim. Hi ha el pont aquest de You are the best, na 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 na, it is, no, no, no. És, no sé, és una... Em sona, però no... Molt de desamor, saps? Com de que t'arrepenteixes Sí. d'haver-li dit que no i ara voldries que tornés, Escolta. saps? I després m'agrada molt tot el que és Olivia Rodrigo. O sigui, me la sí. poso sempre. Tipo Stranger i The Grudge, m'encanta. Grudge, bueno, no sé. Sí. Així, una cosa així. L'Olivia és potent, és potent. Sí, és molt potent. Vas anar a veure-la, no? Sí. Com va Ai, anar? que guai. Molt bé, o sigui, jo vaig anar, fa 2 anys vaig anar al de Harry Styles i em va encantar, perquè a mi el Harry Styles era una cosa que l'he de veure un cop a la vida. I després vaig veure la Olivia l'any passat i la veritat és que crec que em va agradar més Olivia. Sí? Uau. Sí. Bueno, crec que són coses totalment diferents. Sí, són bastant més diferents, l'ambient també era una mica... O sigui, el públic era bastant el mateix, crec. Però l'ambient, el fet que sigués a dins del Palau Sant Jordi i no fos a l'estadi olímpic, llavors, no sé, van canviar algunes coses. En Harry vas anar el 12 de juliol, no? Sí. Jo també hi era. Sí? Estaves a la cua o tenies grades? No, jo estava a la cua des Jo de les 6 també. del matí. Sí, des de les 7. 12 hores de cua. No sé, bueno, he fet moltes coses. És que soc directioner, soc de les tarades. D'acord. Sí. Però llavors ets Swiftie també? O... Sí, també ho soc. Ah, Sí. que divertit. No ho sé, perquè no tinc ni idea i tinc vale. una por de les Swifties, la veritat. És que t'he vist que l'ha canviat la cara. I Ja, jo, perquè jo no Miedo. soc Swiftie. Tu No. ets Swiftie? No, vale. Jo res, cap d'aquests, sento. Amb tots aquests. Però bueno, a mi m'agrada, en plan, m'agrada la seva música, però no soc fan, diguéssim. Ja. Però per què? Què els hi passa? No ho sé, o sigui, tothom hi ha això de que són molt intenses, rotllo... Tarada. Hi ha algunes Swifties que són tòxiques, he de dir. Perquè és... O sigui, jo crec que ratlla en la toxicitat quan si una persona que no és tan fan va al concert de la Taylor, per exemple, té entrada, però no sap totes les cançons, Sí. saps? I que vagin dient, no et mereixes l'entrada, hauria d'haver anat una altra que sabés totes les cançons, no sé què Això és dius. veritat. A veure, a mi aquest tema, sincerament, me la porta fluixa. Ara, que m'he quedat sense entrades, jo no vaig poder anar-hi. Vaig aconseguir una entrada d'un dia per l'altre, que me la va trobar ell a les 3 del matí, vaig enviar un missatge, em vaig aixecar a les 7 del matí, ja anava per comprar-la, superbarato, i es veu que l'havia vengut abans
No. a una altra persona, Una persona amb i ja m'havia emocionat, No, plorant, no, sí. no. Però clar, després veus algú que ha anat al concert i dius, joder, ella no se la sap, vull dir, que no te diré res, però penses, Clar. Bueno, però tu ets una bona Swiftie. Hi ha Swifties que No. directament comenten i diuen no te la mereixes, pudrete, saps? Jo me Què considero dius? una persona que està bastant out. Per exemple, abans sí que era una mica més loca amb en Luis, en Harry, vaig tenir comptes de fans d'en Harry, de One Larry. Direction. Sí. Però ara no, estava en grups de WhatsApp, ara sóc una mica més adulta ja. Bueno, molt adulta, però a Galícia, que vam veure el Però Luis, Galícia, clar, vam anar a Galícia. plorant tot el concert. Vam anar al Festival de Galícia només perquè hi havia en Luis. Vull dir, jo la vaig fer moure fins a l'altra punta d'Espanya perquè volia veure aquest cantant. Ara, hi havia altres cantants que ens agradaven. Vull dir, hi havia l'Aitana, La Nicky Nicole. la Nicky Nicole va ser d'acord. molt xula. Sí que valia la pena. Clar, i vam fer el viatge, vull dir, vam anar més dies a veure Galícia. Bé. Va ser molt guai, però jo la concert anava una mica perjudicada, no me'n recordo gaire. Quin, el del Luis? Sí. Ah. Però vaig plorar molt, però com a tots, ja l'he vist 3 cops. I a sobre es va quedar sense espai en el mòbil i va començar a borrar totes les aplicacions i tot el que tenia Duríssim. per poder gravar-ho. Sí, però ara em considero rica i m'he comprat el 9,99 de l'iCloud. Ostres, Uau, quan és? molt dur. Això és 2 terabytes, 2 tares, no? 2 Sí, dos terabytes, eso. Déu-n'hi-do. Jo no, jo estic pagant el de 3 euros, que ja em fa mal pagar 3 euros cada mes. És que a mi se m'ha quedat curt. És que 10, tu pensa, el dia que no puguis pagar... O sigui, a veure, que és difícil Però que a la vegada... és molt d'espai. Ja, però... O sigui, si no... Jo què sé, només que facis 1 tera, el dia que ho deixis de pagar... O sigui, tots els... quants... 3 euros són 200 gigas. Clar, però i què? O sigui, pensa Clar, que són què? 800 gigas que has de posar a l'ordinador. Però tinc discs durs. Ah, llavors ja està, cap problema. Clar, jo sóc la loca dels discs durs. Sí, tinc molts. És que a mi no m'agrada gaire això del núvol. Prefereixo els discs durs, la veritat. Però és que jo vull tenir-ho al mòbil. Ja. Sí, jo si m'estic avorrint, vull mirar el mòbil i veure la meva foto, la captura del 2017, d'aquell Hambo que ja no sé qui és. Aquestes coses. Clar, és divertit. No? Mira la galeria, quan t'avorreixes, pujar... Ja. Quantes fotos teniu al mòbil ara mateix? No sé. I tu? Jo tinc unes... O sigui, comptant els vídeos, No tinc el mòbil aquí. tinc 9.172. És molt poc. Ja. Jo tinc com 17.000, crec. Estic fort. És que jo pago 9,99, saps? Però és que a mi se'm fa una muntanya perquè hi ha moltes screenshots. O sigui, jo les hauria d'eliminar. Però si són les més divertides. Clar, no, però són screenshots, jo què sé, t'inspires amb una cosa de Pinterest i fas captura i d'aquí, al cap de 2 anys, això ja no et serveix per res. Vull dir, si has de emmagatzemar tota aquesta quantitat de fotografies... No, jo les captures faig neteja, però les captures no es guarden per sempre. Són divertides. No ho sé, no... Sí, tio. Depèn també de quines tinc- sí, però hi ha la majoria que no. Tinc 9.500 també. O sigui, Ah, bé. Persones normals i després hi ha la gent que paga 10. és que ets organitzada. Això és organitzada, això és bo. Tinc tota la meva vida allà dintre. Però fas carpetes a dins de la galeria? No. M'encantaria. Llavors ja no ets organitzada, eh? La galeria és la cosa que tinc més desordenada a la meva vida, em sembla. Però m'encantaria fer-ho. Però a la vegada, com divido la meva vida? Clar, hauries d'anar fent com... Mesos, gent... Concerts no sé. d'estiu. I tot allò. Sí, també. No, No? no em sembla bé, perquè si no tinc carpetes, m'obligo a veure altres coses. Dius, ai, haig d'anar a buscar... Però quina Què vaig mareig, fer? eh? No, mira, l'única cosa que estic fent de carpetes ara actualment és pel podcast que tinc capítol 1. Totes les fotos que hem fet. Molt bé. Capítol 2. Em proposo a fer això. És que si no serà un No, si no, l'any caos, passat també anava com una loca, també, per mirar les fotos. I ara que tenim tants de diners invertits en les fotos... De lo dels teres, Sí. dius? Ah, No, no. Ja us he vist la cara. Bueno, què més queda? Vols dir el teu? No sé què li volies preguntar. És que no crec que... Bueno, li pregunto. És una pregunta perquè vaig estar mirant els teus vídeos de TikTok i vaig baixar i hi havia una cançó que estaves fent un lip-sync així, d'en Shawn Mendes, i només te volia preguntar si ets fan o eres fan o alguna Ah, cosa. a mi m'encantava molt el Shawn Mendes, quan Vale. era rotllo 2015-2016.
El Shawn Mendes era tot, o sigui, és tan maco. Em vaig tragar el seu documental de Wonder quan va sortir a Netflix, em va encantar. És que és molt guapo, les coses com sigui, cantava molt. A veure, sí que jo ara m'he fet una mica més gran i en aquell moment m'encantaven totes les seves cançons, o sigui, a cegues, Sí. Però ara les escolto i són una mica gangoses, no sé, com una mica pastel. No, jo ja no Que l'escolto. música està. Com molt... Repetitives. No, pastel és així, com molt... Floretes, Nyonya, sí. sí. Ah, Saps? Que ara no, ja no... ara què t'agrada? No sé, T'agrada m'agraden cridar. molts tipus de música. És que, clar, tinc un repertori tipus l'Spotty, el meu mix diari, aquestes coses, és que no el saben Pagues per Spotify? Sí. Ah, vale. O sigui, ho paguem amb la família perquè es necessita. O sigui, m'encanta la música realment. I llavors ja, que si reggaeton, trobem el Bad Bunny, no sé què. I de cop i volta trobem tot el que és panorama català, que també ho escolto i consumeixo molt de panorama català i sobretot com molts artistes emergents. Perquè el bo de l'Spot és que em va recomanant, tinc l'algoritme ben posat en aquest aspecte i em surten gent que cliques i té 2.000 reproduccions al mes. I la veritat és que em van agradant molt. I després, per altra banda, doncs, tinc pop anglès, bueno, americà, que sempre hi és, que m'agrada bastant. I van rotant així. I no sé, m'agrada. Molt bé. El pop aquí manda, no? Per el que veig. També. Sí. Nosaltres som molt paperes, Sí? també. Sí. És que és el millor, jo crec, em sap greu. Per Sí, l'altra som. gent. És un terme mig de tot. Perquè l'indi és molt lent, és molt espagueti. És molt especial. El rock, a mi, A mi sí que m'agrada el A rock. mi també m'agrada. una mica, però escoltar-ho tot, o sigui, tota l'estona no et pots concentrar, saps? Per dir-ho. Heavy És que metal, va ja per no. moments. Exacte. Però el pop sempre està allà en el mig. Rotllo, tu trobes pop... Sempre el pots tocar. Exacte, pop acústic així més linta, però després hi ha el pop així com més... T'agrada l'Aitana? La Aitana, la d'Operació Triunfo. Sí. A vegades. No l'escoltes? Molt, molt no. Però sí que vaig anar, per exemple, al Share Festival, que hi era, i em sabia bastantes cançons. O sigui, era una darrere l'altra, que dic, hòstia, aquesta me la sé, aquesta me la sé. No sé si m'agrada o no. És que al principi la seva veu era estranya, se'm feia com molt de nena petita, però a la vegada després m'ha encantat, o sigui, m'encanta la seva El procés que ha tingut aquesta tia és brutal. Ja veus l'evolució. O sigui, és molt heavy. increïble. Igual, bueno, és perquè al festival en què anàvem no vam veure res perquè estàvem super endarrere i no veiem res. No. Però el show que munta és Té un brutal. show espectacular, la Aitana, realment. I com era l'altra, com es deia? La que no vam mirar. Que va sortir la de- Lola Índigo. La Lola Índigo també és molt xulo. Diuen que té un show molt maco, no l'he És molt vist. xulo. Sí. Nosaltres no li vam donar gaire atenció, Jo tampoc. Al Share Festival me'n vaig anar, de però fet. de cop veiem coses que anaven, sortia un huevo, sortia no sé què. Què dius? Que sí, que canvis de roba, que estava en plan... Ja, es canvia la roba com Sí, 3 cops sí, a l'escenari, és brutal. Però com ho això. fa? Ni idea. L'Olivia també ho fa, això. Sí. Crec que porta 3 mudes, si no recordo malament. Si no Això, jo també ho penso en plan, clar, o sigui, sé que es van a canviar ràpid o que ho deuen portar a sobre, però que incòmode, no? Ja, bueno, és un estrès. Vull dir... O com les obres de teatre. Sí, l'altre dia vam anar a veure una obra de teatre i no parant, que jo pensava, ai, canvia't a temps, Ràpid. espavila. Quan sortien de l'escenari era com, va, tu pots. Vinga, ràpid. I es va enclenxinar, eh? Tots. Vaig flipar, es van enclenxinar el cabell. Sí, amb gomina. I el tria era maco, La eh? tia es va canviar també el pentinat, no? Es va treure la cua. No se la va fer? No era al revés? Ah, no, es va fer la cua. No, sí, però jo vaig flipar perquè vaig dir, el meu clean look jo tardo més de 15 minuts, saps? I ells es van enclenxinar de puta mare el cabell. És que tot el sistema, o sigui, tot l'equip que ha d'haver darrere de perruqueria també ha de ser molt potent, perquè si has de canviar 10 persones i els has de fer clean looks de 10 persones, ja em diràs Uah. tu com es fa això. És una locura. És una bogeria. Jo, a veure, amb molt més petita escala vaig fer patinatge i fèiem els festivals de patinatge que era una bogeria. Era molt, molt emocionant, però també, o sigui, potser tenies 5 minuts, o sigui, 5 minuts màxim per canviar-te tota i portaves els patins. O sigui, t'has de treure els patins, t'has de canviar de mallot, t'han de canviar el maquillatge, t'han de tornar a pentinar, que si ara un monyo, que si una cua, que si t'han de posar purpurina, que si ara et posen colorete i a sortir un altre cop a pista. I, clar, lligar-te i deslligar-te els patins superràpid. No sé, és tot un repte, és xulo. És com l'eufòria que tens en aquell moment. Després ho mires i dius, això és impossible de fer, però ho fas. No, sí. Molt bé, se'ns està menjant el temps. Sí, una mica, però bueno. Fem secció de coses que ens fan feliç i després la teva? Vale. Vale. Jo vull començar amb la meva secció de coses que ens fan feliç. Vale. Quan t'imagines un outfit
i de cop et queda encara millor del que t'havies imaginat. Uah, això... És una sensació molt increïble. De plenitud. Sí, perquè estàs allà, perquè jo sóc molt d'estar a casa, o estic al cotxe i haig d'anar a fer alguna cosa. Doncs jo estic en plan, vale, què m'haig de posar? Em poso aquests pantalons amb aquest top, però clar, aquests pantalons puc posar-me aquests. I de cop te'ls poses i dius, mamma mia, ¿cómo puede ser real esto? Eufòria total. Sí. I l'altre és una cosa que... Dios! Ho pots dir com està escrit aquí, sisplau? Sí. Quan faig un text de puta mare per al cerdaco del ligue, vale? Per qualsevol cerdaco, i les meves amigues em diuen, uah, tia, l'has humillat, o uah, tia, que bé que t'has expressat. És com, damn, I know, ho sé, l'he deixat en ridícul. I m'encanta. I això va passar fa molt poc, de fet. Sí, constantment faig textos. A mi no m'ha passat de fer textos grans per humillar algú. No, bueno, no és humillar. És dir el que ha fet malament És dir perquè el que- vegi el que ha fet. Clar, Si ets un cabron i jo estic aguantant i cop t'ho dic, Home, de poder dir la veritat i de lo que penses, això és un do, quan trobes les paraules. A mi m'agrada molt. Quan dius, uau, ho he donat, o sigui, he pogut dir-ho tot a la primera sense haver d'anar donant voltes Sí. a l'argument principal. Això està molt guai. jo la veritat tinc un seguit d'idées que tots els textos que els hi faig als homes amb els que he estat me'ls guardo tal notes. I a vegades me'ls llegeixo per enfortir-me, en plan, el que li vas dir. T'hauries de fer un quadern, un llibre, fas Sí, no? un recopilatori de tots Dios. els escrits així. Per una carpeta, amb notes, per a cerdacos. I si algú vol, el pot agafar, li donc. Clar, donar eines i que Sí. puguin subratllar paraules claus i frases claus, expressions, per poder anar dient, saps? Sí, no, a mi m'encanta, L'altre dia quina frase vaig fer servir que em va encantar. Perquè la persona em va dir que no tenia temps per quedar amb mi. I jo li vaig dir que, clar, que no tenia temps per quedar amb mi, però per fotre-la sí que tenia temps. Per fotre-la. Ja. Per Li has dit perdre-la. tal qual. Sí, clar. Jo arribo a un límit que ja ho dic tot tal qual. Ah, en aquest cas està I bé. és molt xulo. No, és que ho sento, però a vegades m'encanta humillar els homes. Sí. Sí. Però t'agraden els homes, també? Sí, Big problem, then. sí. Però m'encanta a vegades haver de deixar el seu lloc. Això està bé. Sí. Clar, I a vegades també a vegades s'ha d'humillar. Bueno, no, és que a mi jo no m'he trobat amb cap imbècil com a tal. O sigui, De veritat? O sigui, fins a extrems, tipus, m'he trobat sempre amb ghosting fins en plan el meu nòvio, però tampoc no vaig tenir una vida llarguíssima No ha sigut res tòxic. de líos i follar, en plan com a tal. No, jo he tingut com... He sigut molt sensata perquè sóc molt precisa, o sigui, com es diu això, de molt tiquismiquis per escollir algú. I a mi si no m'acaba de... Sí, soc molt selectiva, però molt selectiva, O sigui, tan selectiva que, clar, al final, a qui deixava accedir és que van ser uns 4, màxim, en plan, de lío, saps? Com a tal. No, jo no em vaig liar massa així a la babalà. M'havia de condir. O sigui, al principi sí que era com els que em condien pues, a les discoteques com a tal, però de lios com una nit i ja està. Que això va ser la meva crazy era. I després ja més sensata. I ara, com que tinc nòvio, pues ja està. Ben fet. Jo crec que això ho fas perquè com que els homes t'han fet tant de mal és com que els has de tornar d'alguna manera. A mi Sí, em clar, és passa que jo també. crec que tenim unes eres molt diferents a la nostra vida. Sí. La teva era crazy poder és més similar a la meva constantment. No, ara ja no. Aquest any m'he portat molt bé. L'any passat. Estaves desacatat. Sí. No, o sigui, el 2024 m'he portat molt bé. Ah, clar. Perquè he anat de relacions en relacions entre cometes. Ah. Però tots els altres anys de la meva vida han sigut bastant divertits per experimentar amb un mateix. Ah. Bé, bueno, Ja t'has conegut a tu mateix. descobriment personal, no? Claro. Podem resumir. Sí, bueno, en fi, da igual, a la meva vida no se m'importa les seves Vale. seccions. Jo abans vull dir una cosa, perquè les coses que em fan feliç ho he tret d'un podcast que tenies tu. I no sé com ha acabat aquest podcast, perquè Ostres. ja no has penjat res més i no, te volia preguntar en plan... El vull reprendre. Sí? La veritat, sí. M'agradaria reprendre aquesta. I per què el vas deixar? Perquè no tenia temps i perquè no sentia com que hi havia gent que m'escoltés. O sigui, pensava, vaya tostón. Perquè, clar, eren 40 minuts de parlant jo sola i jo tinc molt síndrome d'impostora. I tinc una manera de fer que, clar,
tot el que és parlar i tal, és com que vull acabar de seguida. Parlo molt ràpid o parlo super com comprimit perquè vull acabar, perquè tinc com aquesta por interioritzada de fer-me pesada. I com no em vull fer pesada, doncs llavors és com, va, vés acabant. Però clar, a la mateixa vegada tinc moltes ganes de poder parlar. Llavors és una constant contradicció, però no sé. Llavors ara el podcast el vaig deixar en stand-by i no sé si el tornaré a reprendre o no. No sé què serà la meva vida. Jo t'animo a que el reprenguis, la veritat. Sí? Sí. Merci. Bueno, el vaig escoltar una mica i a mi em va agradar. Vull dir, t'expresses molt bé. I ja està. I el que vaig treure va ser que parlaves a vegades de tenir un diari, que t'apuntaves coses, i la meva cosa que em fa feliç és trobar-me un diari i trobar alguna cosa que m'ha escrit per al futur. Sí, això és molt xulo. O per alguna persona, o pensar, aquesta persona encara està a la meva vida, no sé què. Això és molt xulo. M'encanta. I després també veure que una persona està escoltant una cançó que li vaig recomanar o alguna cosa així, que tu ho has fet molt amb Los de Marras, i a mi això em fa molta il·lusió. I ja està. És molt xulo, les dues coses. A lo del diari et pots anar apuntant també preguntes pel teu futur. Llavors, quan ho llegeixes... Ja, jo també ho faig, i ho emplenes Sí, després. exacte. Sí, deixes un espai en blanc o inclús fas caselles, saps? T'has liat amb aquesta persona? Sí. No. I cliques. I després tu trobes un altre futur i ho veus. És que és molt heavy. Sí, m'encanta. És boníssim, això. La veritat és que sí. Bueno, fem secció ja. Sí. Vale. A veure, la meva secció... Ho tinc aquí. És bàsicament com un tag del llibre o coses així. Vale. En plan, jo sé que llegeixes molt. Sí, bueno, bastant, però... O sigui, abans llegia molt més. Ara em costa molt llegir, la veritat. Estàs en bloqueo lector? Sí, porto 3 anys Hola. en lector, la veritat. Que dur. Pues a veure si saps respondre això. Jo també estic una mica trista, perquè Sí. també és que no tinc temps. Ja. Jo llegia molt de romàntica Sí, tonta, sí. és que jo crec que això és el que m'està deixant que no pugui llegir. Sí, a mi al contrari, em va fer reprendre la lectura, el que passa és que, clar, eren com històries superidíl·liques i tal. Després et trobes en la vida I després real. la vida... No, de fet, o sigui, per això les volia, perquè com que a la vida real pues, no tenia cap relació ni res, però és que jo ara estic vivint la meva relació de cuento de viviendo hadas. tu libro. És la millor. De veritat? L'estimo moltíssim. Estàs enamorada? Sí, molt enamorada. Ai, sí, la veritat, que sí. guai. Ja, perquè estem superbé, llavors pues, no m'interessen les històries d'amor de les altres, saps? Llavors no llegeixo aquestes novel·les. Però bueno. Abans de començar, que és una cosa que teníem... És que el guió que hem fet no hem seguit res. Ja, no gaire. Volíem parlar dels teus poemes. Ah, T'inspires amb tu mateixa? sí. Sí. O sigui, de fet, això ho he apuntat. tots els poemes, en la majoria, són de vivències personals. I si no és de vivències personals, és d'alguna cosa relacionada bastant que ho pugui jo com explicar. O sigui, si no és del tot com a mi, saps? Que sigui d'una persona pròxima o d'alguna cosa que he vist així en general i que m'ha afectat d'alguna manera i pues, a través del meu filtre pues, dir-ho. La veritat, sí. Molt bé, són molt xulos. Gràcies. Sí, a mi també m'agrada molt. Fa poc vaig veure un... que ja estarà molt lluny. Però que era el de... Quan algú t'agradava, però no deixaves que t'agradés o alguna així. Uau, no me'n recordo. Que en plan... A veure... Que com fas, que com deixes que passin les coses si tu no vols que passin, o alguna així. Pot ser? Ai... Poder era molt vell, eh? No me'n recordo. O sigui, sí que tinc molts d'amors que no han sortit bé. Rotllo, que tu tens una idea que tu vols que passi, però a la mateixa vegada saps que no passarà. O alguns així de decepció, rotllo, que semblava que anés de molt i no era res. De desamor en general. Tinc bastants. I després tinc com més així romàntics, així que d'idealització, no? D'una cita ideal i aquestes coses. Algun així de mental breakdown. En plan personal i ara algun així doncs d'ara. El problema és que funcionen molt millor els de tristesa. cor trencat. Clar que sí. Saps? I clar, el d'ara hi ha menys gent que pot empatitzar, perquè al final hi ha molta més gent soltera amb el cor trencat que amb el cor bé, que hauria de ser al revés, però difícil. Bueno, aquí te guanyem, som majoria que estem Sí, enamorades. bueno, Sí? la Niol Tu també també estàs està. enamorada? Sí. Que si està casada. Sí, quasi. Quan fa? Quasi 4 anys, ja. Què dius? Que guai. Sí, ja va per llarg, això. O sigui, si vols fer vídeos d'enamorats, a mi em representarà almenys. D'acord. Llavors el faré.
Bueno, te faig les preguntes, faig això, no? Sí. Has plorat mai amb algun llibre? Com? Has plorat mai amb Sí. algun llibre? Sí, sí. Te'n recordes d'algun que hagis plorat molt, molt, molt? El mapa de los anhelos, de l'Alice Kellen, Hachiko, de Harry Potter també em vaig plorar en alguns en els que es mor la gent, no? Després, amb quin més? És que segur que amb algú més que se m'escapa, però algun així romàntic tontorrón, algun moment he plorat. Que és un plor, com dius, no hauria d'estar plorant per això, però hi plores igual, saps? Quan es trenca o quan no arriben a ser parella, no sé, aquestes coses. Últim llibre que t'has llegit, perdó. Alas de sangre. És que això també ho faig per així Ja. inspirar-me a llegir, Clar. saps? Està molt xula, Jo ara Sí? m'he de llegir a les de ferro. El problema és que a mi m'agrada molt llegir en físic i a les de sangre me les vaig llegir en EPUB. Digital. Però no m'agrada gens. Llavors estic deliberant, o sigui, no sé si comprar-me'l en físic, no comprar-me'l, perquè són 24 euros, saps? El llibre és car. Llavors... Però és per sempre. Exacte, per això. Jo crec que val la pena comprar en físic, realment. I Compreu el pots llibres. guixar, posar pòstics... És que a mi m'encanta això. I a mi també. Tu marques els llibres? Sí, amb llapis. Si els he de marcar amb llapis. I sobretot el que faig és posar el pòsit on hi ha la línia i ja està. Perquè sí que és cert que si els marco i tal, perquè al principi els marcava, no quedava del tot, o sigui, després veus que està guixat o si es corre Però està el guai. llapis. Ja, està guai. Però clar, també sobretot per si el vols deixar a una altra persona, si està guixat, com que la persona aquella es fixa, no?, i comprèn el teu punt de vista de la novel·la. Sí. Llavors, clar, no sé, depèn. Però a mi m'agrada molt posar els pòsits i posar com del color del pòsit segon la intenció. O sigui, ja... Ah, sí? Sí, jo vaig fer amb un que es diu, com es deia, Nascuda de Venus, que, clar, està inspirat doncs, amb el quadre de Leonardo, com es diu? Leonardo da Vinci. Da Vinci. És del... No, no és del Da Vinci. DiCaprio. M'estic patinant aquí. No, és del... No, del Botticelli. Jo del Leonardo da Vinci, de què va aquí? No, del Botticelli. Que llavors, bueno, està inspirat en això. Llavors, doncs, explica una mica la història de com va sorgir aquest quadre. Llavors, doncs, clar, hi ha referències gastronòmiques, referències històriques i després tot el que és ficció, en plan, el diàleg i aquestes coses que estan guais, també. Llavors, doncs, vaig posar pòsits de diferents coses segons hi havia referència històrica o gastronòmica i aquestes coses. Molt bé. Un llibre que no t'hagi agradat. Més difícil, perquè els que no m'agraden no els continuo. Així els deixo. Els deixes La teoria de apartats. los archipélagos, o com es digui, no m'agrada. Un llibre que t'agradaria que fessin en pel·lícula. Ah, aquell de Better Than the Movies. No sé si l'heu llegit. Veu. És molt xulo. Me'l vaig llegir en anglès i està molt bé. I després la de Los 7 maridos de Evelyn Hugo. Tothom s'ha llegit aquest llibre. És molt xulo, Sí, la veritat. A mi em va agradar més Daisy Jones and the Six, la veritat. però què té? 7 maridos? És literal. Sí, és la història de la Evelyn Hugo que ha tingut aquests diferents marits. I clar, Però diferents etapes. sí, en diferents etapes. Ah, vale. No han sigut cuernos com a tal. O sigui, potser hi ha algun que sí que s'ha com solapat una mica, però sempre han sigut com que ha anat com encadenant una amb una altra. Hi ha algun llibre que et recordi algú? La veritat és que, no ho sé, ara no... Com recordar, tipus, que et sentis identificada com en el Sí, o personatge... per la història o així. Sí. No, és que, clar, és com que no és que et recordi algú, sinó que quan tu llegies el llibre, com que potser t'idealitzaves amb aquella persona, potser, no? Però ara mateix no. O sigui, perquè de recordar sí que hi ha moltes referències d'actors. Tipo que tu estàs llegint i dius, buah, aquest seria aquest actor. Però així com que et recordi algú determinat, no. I per últim, t'agradaria escriure un llibre? Sí, la veritat és que sí. I de què seria? Segurament seria relacionat amb l'amor, desamor i tal. No sé si seria novel·la com a tal, la veritat. Poemes. Sí. Sí, a lo millor sí. Jo la meva ruptura del 2023 vaig llegir un llibre de poemes Ah, que sí? anava per lunes, no sé com es diu, la veritat. És rosa, així finet, que és com que
diferents lunes, tiene com la luna llena, la luna no sé què, i era com diferents etapes del procés. Uau, que xulo. Sí, El tens en físic o no? sí, però no sé com es diu. Ja ho buscaré. Etapes de la luna... Sí, ara ho busco un moment Poemes romànticos. amb el mòbil, si el trobo. Ja me'l deixaràs, doncs. Tu què has de viure? Quina No ruptura sé, has jo de viure? vull veure'l igualment. Ah, sí, tu l'ensenyo. vale. Molt bé! Però ja estaria. Ja estem. Doncs encantada. Encantadíssimes, nosaltres també. Encantadíssimes que estiguis aquí. Exacte. Encara no sabem mai com finalitzar mai un podcast. No, és una cosa que no, És una cosa que no aprendrem sabem mai. fer. Podeu fer com coses de futur, o sigui, com parlar de m'agradaria no sé què, i després, pues, lo típic de adeu, ens veiem al pròxim, saps? Espero que us hagi agradat, seguiu-nos i totes aquestes coses de spam, i després marxeu. Exacte. A mi m'agradaria que no em cremis mai més el cervell. No te cremis mai el cervell, és molt dolent. Ja, I no te facis cervell, tampoc. No val la pena. m'apunto. Un missatge per l'Ester d'aquí uns anys, quan vegi el seu diari de petita, que era el seu podcast. Uau, ja està, jo no sé poc què més. dir-me. Espero que siguis molt feliç. Sí, que beguis molta aigua i que encara et portis amb Esther i que aneu a Galícia juntes a Cada any. veure el Morrinyo. Molt bé. Tu te diràs algú per al teu futur? O sigui, futur, tipus, d'aquí... No molts sé. anys, o... De quan tornis després a l'estiu. l'Erasmus, després de Uah, quan tornis a l'Erasmus. Espero que hagis après italià, que hagis fet bones amistats o contactes allà a Itàlia i que hagis començat a escriure un llibre o alguna cosa, així per l'estil. I espero llegir-lo. Ué! Igualment. Adéu a tothom. Adéu.